dia. Estem a Ulu, estem a dia 22 i estem aquí descarregant ja tot el fato. Aquí veieu la tropa amb les xaquetes polars. No ceiling bearing down on me, except the starry sky above with Aquí light. estem fent la repartició de les botes. Aquí ens entra la senyora en plano, aquesta senyora no ve amb nosaltres, però si vingués ens la menjaríem i així ens podríem jalar. Aquí estamos preparando las pulcas, estem preparant les pulques. Veieu? Estem aquí a l'estació de Ulu, com us deia, movent els trineus, les pulques. I was a brave man on a hurtling fever train, crushing headlong into the heartland like a Estem cannon in the als peus del mar Bàltic with the beating i aquí tenim a tota la tropa. Toni, and the burning hem de descarregar des d'aquesta furgoneta. Aquí ho tenim tot, aquí baixant els esquís. Bueno. that's full of song inside my head. Aquí estem traient ja els trineus. You in my arms. Molt bé. Estoy acostumbrado a remar una mica més tard. Bueno, Juan, ¿tú crees que partiremos hoy o qué? Una hora u otra, ¿no? Eso que te haga juego la pelliza esa de oso con la barba también me ha gustado, ¿eh? Los pelos, porque Sí. Sí. No som esquiadors, som travesistes polars. Hola. Muy bien. Què tal? Something's broke and that's for sure. Sit right down on this floor. We can take it back once more. Bueno, què tal? Com ha anat això? Bonic, com ha... Bon... Bé o què? correcte, Bueno, i aquí... molt fred, 0 graus, Bueno, bé, no? molt bé. I aquí hem trobat la primera cabana. I, bueno, aquí farem nit. Molt bé, primera etapa fantàstica. 5-6 quilòmetres per fer una posta a punt. Bueno, com per veure com va això de les travesses polars. Ara de moment ja som explorers. Ole. No, tranquilamente. Hola. No, que tenemos la tetera full. Hold me against the floor.
all-knowing words, but ones I can't understand. Like running water slipping through my fingers. Bé, són les 5 de la tarda, portem com unes quantes hores remant i res, aquí estem i aquí, com podeu veure, ja hem muntat el camp, hem buscat una illa així sobre terra i fantàstic, no estem damunt de la banquisa, estem damunt d'una illeta, però molt xulo. Dia dur, un dia apanyat. Avui estem a la tercera etapa. Avui tocarà un dia d'aquests completitos. Aquí tenim a la campiona. Aquí tenim l'Anna a tope. Això és Bàltico, Què tal? I aquí a tot l'equip. Duro, duro! Aquí estem, al quasi la meitat de la tercera etapa, estem en ple mar Bàltic. Avui un dia molt tapat, estem fent una parada per menjar i res, a seguir estirant els trineus, no hi ha una altra. Vinga, fins ara. Y aquí tenemos al Jordi haciendo el arroz, la Ana por aquí, la Ana, el Xaviló, la Lili, el Josep, el Jordi ahí con su arroz, los Jordis, el super guía Chuspi.
¿Qué me dices, nen? Aquí estamos. Qué follón de cosas que tenemos, entre manos. Somos los rumanos del Ártico, tío. Que bacalao, que bacalao. Que caseta més xula que hem estat. Avui que comencem la quarta etapa ja, no? Saludeu aquí a la tropa. I, bueno, tenim de caseta en caseta, tot i que ahir vam dormir rotllo a l'Aspero Báltico. Avui és el quart dia de travessia, tenim uns 12 quilòmetres, dia espectacular, aquí tenim la traça i la colla esperant-me, i aquí teniu tot l'horitzó, tallant-se entre els núvols, espectacular, Això és el mar Bàltic. Final de la quarta etapa. Aquí hem arribat a la següent cabana. Ara hem de veure si està oberta o no, perquè sembla que està tancada. Ara veurem. Bon dia. Estem començant ja el cinquè i penúltim dia de la travessa del Bàltic. Aquí sortint el sol. Són les 7:30 del matí, estem a menys 15 graus i sempre busquem alguna cabana per fer nit i poder estar més arreserats. Dormim amb tendes, però mengem dintre. Adéu, fins després. Please me, girl.
la 5a etapa de la travessa del Mar Bàltic. Avui toquen uns 15 quilòmetres. Estem a 17 sota 0. Bastanta fresca, però està xulo. Veieu a darrere que xulo que està. Estem a contrasol, però està molt xulo. Menys 13. Fa una estoneta estava a menys 18, això comença a calentar-se. Boni, Hola, què dius, com anem? bé, fa bon dia avui. Una miqueta de sol, una mica fred. Xulo, eh? Sí, però ara millor ja. Millor, no? Sí, ha costat una miqueta al matí, Bueno, però ara ja ve. molt bé. Aquí anem, amb la calma. Avui és l'última etapa i molt xulo. Podeu veure aquí una vista brutal. Brutal. Bon dia pel dematí. Avui és l'últim dia de travessa. Ens queda res, un parell de quilòmetres per arribar al port, on mos recollirà la furgoneta, i aquí veieu a tota la penya equipant-se. Preparats per fer la foto de grup, eh? Preparats per fer la foto de grup aquí amb el Josep. Molt bé. Són les 10:30 del matí. Avui és l'últim dia de travessa. Aquí veieu el port on estem arribant. Allà hi ha una persona que és la que ens recull amb el cotxe. Veureu aquí uns companys del grup que ja estan arribant i la resta darrere. Han fet més de 60 quilòmetres pel Mar Bàltic. Això ha sigut una passada. I res, fins a la propera. I aquest és l'embarcadero final. Aquí veieu el Juan com arriba primer, el nostre guia d'aquí del Bàltic. La resta d'equip ja ha fet un viatge i ara acabem de carregar. I res, endreçar el material, spa, sauna, dinar... Bueno, el que es fa després d'una travessa polar. Viure la vida. ¡Ahí! ¡Chiquititas! Por tu amor que tanto quiero y tanto extraño, que me sirvan otra copa y muchas más. Que me sirvan de una vez pa' todo el año. Que me pienso seriamente emborrachar. Si te cuentan que me vieron muy borracho, orgullosamente diles que es por ti.